mort o pres. També diuen que on en mengen dos, en mengen tres. Podem trobar més dites o refranys que contenguin la paraula tres, però nosaltres avui ens quedarem només en les bones vibracions que ens dona aquest número enguany, ja que tres són els grups que som aquí a nit i tres les edicions que amb aquesta durem de la mostra folclòrica de la Fira del Pregador. Mos fem creus de la rapidesa que passa el temps, però a la vegada estan ben contents que hagi tornat a arribar aquest dia, millor dit, aquest cap de setmana de plena convivència en la música i la cultura, la pròpia i la que els nostres convidats d'enguany mos presenten.